Si algun mes vol fer una intervenció, és lliure de fer-ho. No vull sortir, però que et sortim sempre. Bé, jo és que clar, s'ha anomenat moltes vegades l'associació que represent i jo no puc deixar tampoc de dir, de donar les gràcies a el poble de Calvià i a el poble de Puspunyent perquè sempre, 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 tot i inclús quan hi havia altres legislatures, ja no ser dels ajuntaments, dels partits polítics, de la gent, del poble, sempre ens hem sentit acollits i sempre ens hem sentit la nostra associació molt estimats. Tant pel poble de Puspunyent com el poble de Calvià. Per tant, gràcies en primer lloc per això. I després ja, lògicament, les noves legislatures més que mai. O sigui, aquesta placa és una mostra, la placa que s'ha mostrat, s'ha parat avui, és una mostra. Els noms de les víctimes seran les coses, però els noms de les víctimes desaparegudes són molt, molt importants, importantíssims. Penseu que els feren desaparèixer físicament, però també socialment. Per tant, que un poble reconeixin els seus veïns que varen insistir que eren persones, no animals, persones, això és importantíssim, els identifica com a persones, el nom els identifica, ens dona una personalitat, per tant és importantíssim i això també ho agraeix. I agraeix també a Margarida Capellà, perquè ella igual no ho recorda, però just fa un any aquí, fa un any, recent estrenada la nova legislatura, jo li vaig dir a ella, Margarida, si hem estat capaços de posar una denúncia a Madrid, inclús nosaltres hem anat a l'Argentina, com no serem capaços de fer una llei de fosses? La necessitam. Necessitam una llei de fosses perquè estem cansats de tocar portes, totes les portes, d'aixecar totes les pedres i sempre ens dirigeixen a un altre indret. Sempre ens diuen que anem allà a deixar, que no és competència seva, que és competència de l'altre, que anem aquí a deixar. A on hem d'anar? Per favor, necessitem una llei de fosses. I li vaig dir aquí, ja l'havia dit abans, no? Però aquí li vaig recordar, igual... Te'n recordes? I li vaig dir, precisament en aquest puesto mateix, li vaig dir, com no hem de ser capaços de fer una llei? I la Margarida l'ha feta. Per tant, és veritat que estic d'enhorabona. Realment, donar-vos gràcies sempre, sempre a tots i sobretot vull destacar, perquè no puc, o sigui, se m'acomou el cor, em recorda moltíssima gent, dues persones que estan aquí darrere, que són familiars directes, fills i nora, d'una de les víctimes que avui honoram, que per favor els hi facem una flor forta, però últimament perquè ells són realment els que m'ordonen la força per seguir endavant. Gràcies.